Puc dir qui em follaria, però no puc dir a qui mataria i a qui em casaria. És massa difícil encara. Jo és que... Jo arribo a estar... Mataria el Pep perquè és molt pesat. Lo máquina, lo primero. Venga, va a echar una botella, venga. Bien, chavales. Xapa la ràdio número 32. Avui, increïble, xavals. Juliana Canet, com estem? Hola, nois, molt bé. Estic molt nerviosa per estar aquí. Nerviosa? El podcast més famós de Catalunya, per mi. No. Nerviosa? Sí, jo tinc molts nervis. Però si has estat a tot arreu, tu. Sí, però no al lloc més important, que és aquí. Ah, ojo. Torna'ns a vacilar. A veure, si ho està dient, estan a Catalunya Ràdio, que vull dir que, a veure, collons, lloc més important... RAC1. Pots debate. La sotana és molt més important. És que depèn de què signifiqui important, no? Per tu probablement important deu ser més important Catalunya Ràdio, per tu. Sí, perquè per mi, o sigui, com que em van segrestar quan tenia 18 anys, i ja en tinc 24, doncs fa bastants anys que estic allà, i llavors és que realment l'altre dia soc tan tonta que m'emocionava perquè Catalunya Ràdio farà 40 anys i jo m'emocionava, perquè per mi Catalunya Ràdio és com una espècie d'ent familiar meu, i era com si una àvia fes anys o alguna cosa, Bueno, jo m'estimo realment molt la ràdio. Home, està molt bé. Sí, ja està bé. Tu com estàs, crac? Jo, bé. Bé, no? Sí. És que jo crec que la gent, quan ve de convidar, no ho sap, que el Pep, sempre que li pregunten com estan, el tio és super sec, de primer És com molt apàtic. Però és el seu puto personatge. 5 minuts li costarà una miqueta arrencar, vale? Això és un context. Per cert, els dos, us esteu deixant barbeta o què? A veure, jo crec que la meva ni es veu, però... La meva amb prou feines, però bueno, si es pot dir barba, doncs jo estic contenya. Vale, tu estàs bé, no, tio? Jo sé com Vale. Comencem, Mario. Ja, a fondo, Vale, bueno. a fondo. A mi no Et farem? m'agrada la barba del Mario, Què dius? Tio, no pots començar així. Però per què no? Està bé, no? La veig molt incompleta. Però estan bé les barbes incompletes. Està incompleta. Com la Sagrada Família. Exacte, li falta una mica. Tio, però a mi el que em fa ràbia és que no tinc com la densitat Ja, d'aquí aquí, al oi? costat, tio. Tens com clapes, tio. Sí, està bé. Com clapes No, ja m'entens, tio, que aquí tens com un huequito, Tens una barba saps? claposa. Si fos un calvo, hauria d'anar a Turquia, ja, saps? Sí. Allò... Tens raó, o reparta. Ojo Sí, que... exacte, o a reparta. rapar-me, exacte. Bueno, jo crec que deixant-me-la... Bueno, clar, no, realment no fa res, no? Que com No. més te deixes tampoc. És com més t'afeites. No, és més, es veuran més les clapes que té la teva barba. Però no es nota, no veig tantes clapes jo. No? Estàs guapete, Mario, estàs guapete, Sí, estàs sí. guapete. Sí. Pégale ja, a fondo. Vale. No sé què portes, però, avui. Tinc por, jo. No tingueu por, Juliana, no tinguis por. Vale. Són Vale. 10 preguntes ràpides. És ja això? Ja. Sí. És introducció, perquè et coneguin la gent. Estàs espantant Clar. de cop i volta. Ens traiem les d'allò de sobre i comencem ja amb Estic tot. més nerviosa que quan he de fer un directe a TV3 i no és ni tan sols un puto acudit. Vale. Però, un moment, podem comentar això? Que realment, ho dius de veritat, que estàs més nerviosa ara que a TV3 en directe. Sí, hi ha coses que em posen molt nerviosa per algun motiu i després fer un programa m'és absolutament igual, estic zero nerviosa. Però això no és en directe, no hi ha públic. No, però és un context molt diferent, saps? És fora de la meva zona de confort. Ja, clar. És veritat, l'altre és tant el meu dia a dia que és com... Clar. A vosaltres us posa nerviosos anar a la uni? No. Doncs ja està. Clar, visto sí. T'imagines anar a la uni estant nerviós? Però en sèrio? Anar a la uni al parc. Dios! Estàs nerviós el primer dia, el segon, ja està. Clar. Vale, bueno, ara comencem bastant heavy. Són ràpides. És que, uah, seran fortes, és que ja ho estic veient. Si hi ha alguna que no l'haurà Fa que sí respondre, que- pues... No sé ni quines són. Jo tampoc sé quines... No sabem És que no sabem ni quines són. Hauràs ficat algo picante. Bueno, no tant, no tant. Bueno, Vale. comencem, Ja serà pregunta i resposta, pregunta i Vale, resposta. va. No em podeu fer És que aquestes no- coses no entes- dramàtiques abans de començar. És que tu la l'has fet tu, pausa. gilipolles. Mira tu, Perquè a mi m'agrada fer-les, però si... me'l Vinga, va, talleu, tia, va, dale ja. Comencem, vale. Juliana o Berta Roca? Berta Roca. FM preferida. Festa major preferida. Ah, vale. Pensava que era FM o preferida i pensava, és que és preferida d'una discoteca que desconec? Val, no, que la festa major Cardedeu. Ah, vale. Un talent ocult que tinguis. Un talent ocult que tingui. Crec que podria guanyar moltes baralles. Soc una tia forta. Ah, molt bé. Ojo. Què esmorzes? Jo esmorzo normalment un cafè i ja està. Soc una noia de cafè. Cantant català preferit. Cantant català preferit, ostres. Ostres, la Rosarona. La Rosalia. No, No, Rosarona. no, La Rosalora. un altre. Fuecat fatal. Sí, és la meva germana que és cantant.
És la teva germana? Sí, no la Rosalia, la Rosarona. No sé qui és la Rosa. És una noia, és una noia que canta. Ja. Vale. Què és el que més et va sorprendre de la tele? El que més em va sorprendre a la tele és que la gent treballa molt poc, la majoria de gent. Hòstia. Vaya punyal, no sabia que la tirava ara. Discoteca de confiança. Jo sóc molt d'Apolo. Ojo Apolo. Ara comentarem la discocap, Ara a todo esto. Què vas treure a la Sele? Em fa vergonya. Passa palabra. És que era molt bona nota. Ah, bueno, pues llavors està bé. bona nota. Llavors tira-la, tia. No m'agrada gens la gent que No, treu bona tira-la. Vaig treure un 11 i pico, quasi 12. Ah, bueno, està molt bé, està vale, molt bé. bien. Està superbé. Com per avergonyir-se. Clar, jo pensava que seria un Tu, 12,9. de fet jo trec un 11,9 i aniria tot el dia. Què passa? Que jo vaig treure un 11,9, ja està, A mi hombre. és que m'agrada molt el paper de com mal estudiant, saps? Ja. O sigui, com m'encantaria dir, no em vaig ni poder presentar. Com la cosa aquesta de... perquè fa com de xulo de la classe, no? I en canvi Sí. quedes com una empo, si no. I penses, aquesta noia estava al batxillerat així estudiant i no vull fer aquest paper, vull quedar Ja. com una boja que fumava Com porros. d'anar amb camisa. I evidentment, si fumes porros no pots treure aquesta nota a la Celi, és difícil. Xavals no fumeu porros. No. Però estaves empollant? No, sí, tinc molt bona memòria, és de bojos. Ets llesta, no et tiris No, pilotes no, tinc molt bona memòria. Molt bona memòria. Si em dieu els vostres aniversaris els podré recordar Doncs tota això la està, vida. clar, això 21 està d'agost. molt, Vale. això està molt bé per la tele, en realitat. Sí, Perquè... Bueno, però tenen els el teleprompts. prompter. Sí, però tot i així és veritat que hi ha coses que de vegades, per exemple, pot fallar el prompter. Igualment hi ha moltes coses que graves on no tens prompter i que està bé que et sàpigues el guió de memòria. I això, mira, doncs tallem, falten preguntes encara, però t'ha passat algun cop que no tinguis prompter? Què passa allà? Quan no, a mi Pues em el que pilla aquí... Pregunta tècnica. Segur que a TV3, en comptes de prompter, diu una paraula en català rara? O diu No, la prompter. caixeta. Oh. Clar, m'agradaria que dissin això. Sí, la caixeta de text o alguna cosa així. No, és el prompter, és el prompter. Clar, el que passa és que el prompter és una persona real que va movent, és molt analògic el puto prompter, és una persona real que va baixant Bueno, clar. el que tu estàs dient, llavors t'ha de conèixer molt bé i ha de seguir molt bé el teu ritme i el teu to, perquè no totes les persones parlen amb la mateixa velocitat. Ni... Amb tu deuen així el tio, Clar, no? a mi m'abogi. I de vegades també passa que surts del guió, en plan, no tota l'estona estàs... I més si hi ha convidats, etc. No tota l'estona estàs seguint un guió exacte i per tant també el noi del prompter ha d'estar molt pendent de aquesta pregunta ens la saltem perquè per algun motiu ja l'hem dit abans perquè ha sortit de manera genuïna, tal no sé què, i a vegades s'equivoquen, com és normal. Llavors, una vegada sí que em va passar que va passar una cosa d'aquestes. Jo era conscient que a mi em tocava la següent pregunta, que jo havia de fer una pregunta, però com que la d'abans no s'havia fet explícita perquè hi havia hagut com una situació rara, el del prompter no baixava. I jo sabia que havia de fer una pregunta, no sabia quina era. Buah. Van ser potser, aproximadament devia ser un segon, però saps aquells segons que vius molt... O sigui, per mi van ser 10 minuts de jo fent... Se't fan fent. Però me'n vaig en sortir. Tens entonació de ràdio, És que l'he entrenat molt. T'ho dic. Fa 5 S'entrena? anys que... No, però vull dir, cada dia durant 5 anys Ja, bueno, al final. és com... Són com 1.500 dies. Són un munt de dies. De fet, ho són. Bueno, acabem les 10 preguntes ràpides Acaba-les. d'aquesta mini-intervenció. Ui. Vale. Com es diu la casa de l'Iron Man? No he vist Iron Man, és un acudit. I don't know. Hòstia puta, tia, de veritat, és que de veritat, tia. Feia colonxista les 10 preguntes. Ah, vale, no... Era... Que bé, m'ho estic passant molt bé. Saps què passa? Saps què passa? Que el tio aquest ja ho vaig veure en lo del draft de coses vermelles que fot el que vol. Sí. M'encanta. Doncs sempre fa el mateix. Quan prepara ell les 10 preguntes ràpides, l'última, jo què sé, l'últim dia va dir t'has fixat que només són 9 preguntes i aquesta era la desena. Us dono un saps easter com? egg. Digues. N'hi havia 9. L'únic que aquest cop no ho he dit. Però la penya no s'entera, tio. I al TikTok posarem 10 preguntes ràpides i ningú les contarà, ningú farà... Saps? Anirà, només n'hi ha 9. Jo ho posaré als comentaris. És mentida. Saps? Com et surts dels estàndards que hi ha? Sí, ets tan irreverent. Soc un rebel, tio. O sigui, jo pum, saps? Jo m'esquivo preguntes, saps? Va. Com ho fas, tio? Proseguim. Bueno, ara també tens ràdio aquesta tarda. Però què graves? Per tardes normalment o pel matí? No, gravo a la nit. A la nit. A la nit. A veure, és un programa que s'emet a les 11 de la nit, el que passa que és gravat perquè una època el vam gravar en directe i imaginaràs que sortia a les 12 de la nit de treballar. És terrible i especialment, no sé com sortiu vosaltres després de fer el podcast, però després de fer un programa, i més si és en directe, hi ha una adrenalina super específica Sí, i clar. super boja que te'n vas a casa i ja estàs... I no pots fer res. Llavors vam deixar-ho de fer i gravem a les 7:30 de la tarda. Però no en directe. No, clar, no. Vale. Si és a les 11...
És el Clar. XL. Bueno, clar, collons. Sí. L'XL, no? XL. Que es deia Adolescents abans o alguna cosa així. Sí, primer es va dir Adolescents X. O sigui, és que és un programa que s'ha transformat molt. Va començar ICAT, que és l'altra cadena de Catalunya Ràdio. Era només un programa d'un cop a la setmana i es deia Adolescents ICAT. Després va ser també Adolescents ICAT, però cada dia. Després va ser Adolescents ICAT a Catalunya Ràdio. Però teníeu ja 30 anys i... Després va ser Adolescents XL. No, però és que això també és molt absurd, perquè és que els programes infantils els fan persones adultes i ningú diu, ai, com és que aquest programa infantil l'està fent persones adultes? I en canvi amb els joves no sé què polles passa, que sembla que no poden tenir un programa, no pot tenir un presentador de 30 anys, pot tenir un presentador de 30 anys i un presentador de 55. Però no es diu programa infantil, es diu, jo què sé, Art Attack, saps què vull dir? No, però podria dir-se també nens.cat. L'Art Attack és infantil, no? Sí, però no es diu Però, Art Attack infantil. Pep, hi ha molts programes que es diuen sobre criança i pollades de nens, Kids, hi ha un programa ICAT justament que es diu Kids, i no són nens els que ho Clar. fan, va sobre nens i es diu Kids. Un moment, seria Adolescents, molt el raro. target era adolescents, m'estàs fent emprenyar, és que és un tema que per mi és sensible perquè és com de dir, què vols exactament? Molestar. Que algú de 15 anys faci el programa? Bueno, fes-ho, però val molta pasta tenir una persona de menys de 16 contractada. Clar. Tu imagines, Al revés, és molt barat. imagina't no, un val molta programa pasta. portat per nens. Sèrio, bueno, seria El l'hòstia, Kids la i meva. Cat. Un nen de 8 anys fent un programa, perquè segurament seria super il·legal, però faria molta gràcia també. No, No. s'han fet coses així, el Clar, que passa sí. que clar, d'haver-hi responsables adults i per tant al final el programa segueix sent d'adults. Sí. Si així funciona el món. Tu també, el teu programa es diu Xapa la ràdio i bé que no fas ràdio. La xapo. Ei, Bart. No. Podria presentar-lo al Hasbulla. I... Està a la presó. Sí, sí. Està a la presó? Està a la presó, tio. Sí. Per què? No ho sé, vaig veure que estava a la presó, però no sé per què. A una boda la va liar el tio. Sí. Bueno, la va liar a nivell... És que clar, tio, fot així, el veus així tan petitonet que dius, hòstia, no pot anar a la presó, però és que és major d'edat. Jo em pensava que era un nen. Quan vaig descobrir que només tenia una malaltia vaig al·lucinar. I t'estic parlant de fa 2 mesos que em va passar això i que vaig descobrir que era... 2 mesos. Clar, fa molt poc. Per mira com mira el nen aquest, com la nena coreana dels stickers, en plan, com una nena, no? Com un nenet que vaig pensar, a veure, deu tenir alguna cosa, perquè té una cara molt particular. Vam pensar que era un nen petit. Que la nena coreana dels stickers, Sí, els seus pares volen denunciar la gent que ha fet els stickers i tal. Sí. Qui és la nena dels estils? Tio, no saps la nena coreana dels stickers, tio? és una nena coreana que fa caretes mones. Sí. No l'has vist, tio? Que Sí, és... que és així gordeta. Té la cara estàndard coreana. Sí. No sé, tio, Pues llavors és que són com moltes coses, rotllo, que li posen com molts cors pels Sí. voltants i coses d'aquestes. Sí, Típica nena com així, Sí, exacte, però exacte. coreana i de 5 anys. Exactament. Això, it's a thing. La penya, que ha sigut un meme a la seva vida, hi ha història darrere, que a més això no acaba sent mainstream perquè no surten. N'hi ha que sí, perquè aprofiten la fama de ser el meme i la juguen bé i no els hi fa res. Però també hi ha molta penya que ha sigut un meme i que aquesta gent creix, saps? Imagina't ser tu un meme amb 12 anys i que amb 30 et diguin, ets el tio del meme. És de bojos. I que no et senti bé. Saps? És que Clar. ara no em ve al cap, però hi havia un tio. És que s'han fet moltes entrevistes d'aquestes, d'aquest meme particular que ara han passat 20 anys, que com ho porta? Jo I el Estàs tio, bé? fatal. Jo les recordo la drogues, tia, la nena aquella, sabeu, que està com a un cotxe que fa una cara com així, Sí. mirant al costat, doncs vaig veure una foto d'ella com amb 16-17 anys, que tenia una samarreta amb el seu meme imprès. Saps? Clar. Això és penya que ho porta bé. Que és com s'ha de portar, perquè és que en general tota la vida intenteu portar bé, i més si és una cosa que és el més greu que et pot passar. Vull Clar. dir, tens 5 anys, se t'ha fet viral una foto, reina, pues, denuncia els però- teus pares, sí, de què. Ja. Però això és el que anava a preguntar a tots. Clar, ara, té relació amb el hate també. Però, hòstia, com us ho prendríeu si vosaltres fóssiu un meme? Perquè ara realment ens pot passar a tots. A tu potser una miqueta més, perquè estàs Bé. més exposada. Bé. Però pot passar. Que... A mi no em molaria, En plan, tenir hate a internet a tope, Però Pues no hate? tindries hate. És que no té per què ser És que hate. pensa És que que no en és un- la és majoria aquest dels entremig. casos els memes ni tan sols els personalitzes. O sigui, a tu t'arriba un meme de la nena coreana i no penses qui és aquesta nena, ni la vas a buscar a les xarxes socials, o t'arriba el meme de la noia del cotxe i no... Vull dir que per tu... Saps quan la teva mare li ensenyes un meme i en comptes de riure et diu però qui és aquesta persona? Això Això em només fa ho fan una les mares, nosaltres no Sí. ho fem. Per nosaltres és veure una foto d'algú que ni existeix per nosaltres, saps? Vull dir que no crec que rebis hate. Ja, de l'exterior no, però la penya que et coneix, que li ha arribat el meme, llavors diu, hòstia, què fot el Pep aquí fent aquesta, jo què sé, amb el rabo fora, saps? Alguna cosa així. Bueno, Dius, clar, si se't veiés la polla seria molt gros. Bueno, però és que molt gros segur que seria. Per vosaltres és un xiste guarro. Bueno, per tothom. Seria molt gros, és una expressió que jo dic Ja, molt. ja, però és que ha vingut molt a cuento, la veritat. Què anava a dir? Ha quedat bé, sí, és Sí, veritat. la veritat és que sí. En plan, no facis la de hola, que mal pensat, no sé què.
No, jo no faig això. Sí, no havíem posat el timer. Joder. Bueno, Jo ho he vist però no m'he atrevit a dir-ho perquè he pensat que potser era un... Portem 10 minuts, no passa Hauries d'haver-ho res. dit. Portem 10 minutets. Cap problema. Cosa a comentar. La Juliana s'ha equivocat venint. Cabron, que això no... És veritat. A més, és una cosa que em passava molt quan anava a la UAP, que senzillament està tan bé els ferros que em distrec. O sigui, quan soc a Renfe, mai m'he passat la parada, perquè estàs tan malament que vols marxar tan bon punt, arribis al teu destí. Però aquí és com que m'he distret, i a més és que m'he passat una parada, m'he passat dues. Sí. Perquè, de fet, té molta explicació. El que m'ha passat és que no sé per què em pensava que Bellaterra estava després de la UAP, que vol dir que durant els 2 anys que vaig anar a la UAP no em vaig fixar en absolut de les parades que hi havia Exacte. Però abans I l'has de llavors conèixer. he vist la UAB, he fet el meu history dient a l'infern, tal, no sé què, i dic, bueno, és la següent. I de cop a la següent surto i estic a Sant Quirze. Dic, no m'he enterat de l'altra parada. I és perquè ja me l'havia passada. Clar, Clar, és Bellaterra... però no ha sigut el major fail de tots, Perquè el major fail d'avui l'he fet jo. Jo i la Gina. Hem anat a buscar la Juliana a baix a l'estació de Bellaterra i abans d'arribar he pensat, vale, m'ha dit que estava a Volpelleres fa uns 7 minuts i haurà arribat fa 2 minuts. Potser me la trobo caminant, saps? He pensat, ja haurà sortit i me la trobo caminant cap a direcció a ma casa. I he vist una noia, hem vist una noia que des de lluny s'assemblava molt a tu. Vol dir una noia rossa. Però és que no sé, tio, els dos ho hem dit. Els dos hem dit, mira, està allà. M'he parat al seu costat, li he baixat la finestra i tot. No. I fem així, miro i dic, no, faig així, miro i dic, no és ella i faig arrenco. Clar, la tia, se li ha parat un cotxe al costat, li han baixat la finestreta, ha vist la cara de la Gina allà i ens n'hem anat. Saps què li va passar una vegada a la meva mare? Van anar amb el meu... T'he sentit, l'anècdota, no és com que ara vulguis... No, tranqui. Perquè sí. També estaria guai. Clar, també pots, Van anar a fer com uns tràmits d'aquests, no sé què anaven a fer, però allò que baixes un moment, un dels dos baixa un moment i després ha de pujar, vale? I llavors, el meu pare va aparcar just davant de l'edifici on anaven a fer la cosa i va baixar la meva mare i va aparcar just al davant, val? Llavors la meva mare, quan va sortir, anava amb la idea de que el meu pare estaria al lloc on l'havia deixada i llavors no s'hi va fixar, tal no sé què, entra al cotxe, s'asseu, es posa el cinturó, es gira i estava un cotxe que no era el del meu pare. Hosti! Perquè el meu pare va veure un altre puesto i va dir, allà hi ha un lloc millor tal i es va canviar. No, tampoc no molt espai, vull dir, potser es va passar 2 cotxes, però la meva mare anava amb el xip posat segons ella era. El mateix model de cotxe, el mateix color. Vamos, que el mateix color. Vamos, i potser ni això, perquè sent meva mare, vamos, potser no era ni el mateix pujar color. a l'autocar, la tia. Clar, i és aquesta... A l'autobús. A l'autobús saludant. No, però clar, perdó, va marxar i ens fa molta gràcia pensar que, clar, per la meva mare aquesta història és molt forta, em vaig pujar un cotxe que no era el puto cotxe del meu marit, però imagina't per la persona que està al cotxe esperant algú. Entra una boja que s'arriba fins i tot a posar el cinturó. És de bojos, tio. És que m'ha passat alguna similar. No el mateix, sinó que quan, jo què sé, no sé si feia tercer d'ESO o segon d'ESO, és els anys que les hormones estan, que bueno, que fas tonteries, ¿vale? No, però que no vaig fer cap tonteria en sèrio, sinó que era rotllo. Un col·lega em va dir, què t'hi jugues a que aquest cotxe està obert? I jo què sé, 2 euros. Vaig fer així i vaig obrir la porta del darrere justament i no la del davant i hi havia una àvia asseguda al seient del darrere i em mira i fa així, qui ets? I jo vaig fotre perdona, vaig tancar la porta rapidíssimament. Infern, que incòmode. I jo no. A part era un tio que li agradaven molt els Audis i clar, vaig veure un Audi i vaig dir, bueno, doncs m'ho dirà perquè, jo què sé, coneix els Audis que si els retrovisors estan no sé com, estan oberts, saps? I clar, vaig anar allà, vaig obrir i vaig dir, no m'ho puc creure, tio. Perquè estava l'àvia sola al cotxe. L'àvia sola. Perquè fent temps i tu la vas Esperant allà. alguna cosa. Estava l'àvia sola al cotxe. Deuria haver anat a fer alguna cosa a qui la portava i estava ella sola allà clar, a sobre no li vaig obrir la porta de l'altra banda, sinó que li vaig obrir la que estava allà, saps? Clar, com per anar-la a segrestar. Sí. Amb el cinturó posat i tot. Hòstia, no me'n recordava això, tio, que bo. Podries haver amortitzat i mira, ja que estàs, li robes la cartera. Tio. Posats a fer-me el susto ja se l'han portat. Això és veritat, perquè el pitjor d'aquestes coses és el susto, no que et robi. Bueno, i més a una àvia. Sí, totalment. Del pel que potser l'obres és que d'allà... Bueno, sí, però jo crec que va ser només un segon. O podries haver trucat a l'àvia. L'àvia en general, Amb una àvia així. Sí. Vosaltres no us ha passat mai cap merda d'aquestes, tio? És que a mi em passa sovint, perquè meva àvia no veu gaire bé i la vaig a portar cada dia a casa seva i alguns cops la vaig a buscar, també. Equivoques de iaia. No, jo no. La cosa és que ella no hi veu gaire bé i sempre a la que es para un cotxe negre davant de casa seva, allà que va.
i fa així, i després, quan sóc jo, fa així, mira bé, per sota la finestra, es posa així, em mira durant 2 segons i diu, vale, és aquest. I llavors entra. Però s'ha equivocat molt més d'un cop, meva àvia, la veritat. Però clar, les El àvies... que sempre que he volgut fer, que no té res a veure, però ja aquesta m'ho explico. També està bé. Saps el típic vídeo de TikTok o meme ja d'anar a buscar el teu germà, mare, àvia, Ah, sí, sé què i vols dir. fots la música a tope, però fots una música rotllo, jo què sé. Call me baby, call me maybe, call me de maybe. Justin Bieber anant a buscar la uni el meu germà. Jo crec que li faré la setmana que ve. És bona aquesta. Ara ja s'ho espera. Ara ja s'ho espera. Bueno, no se'ls mireu, crec. Tu, No, sí que se'ls mira. tu, ves dilluns? No haurà sortit? És veritat. Bueno, però és que ara té cotxe el meu germà, ara ja se l'acaba de treure. Ai, això fa molta il·lusió. Bueno. Tens carnet? Sí, I- soc de poble. Clar. Però vull dir, te'l vas treure amb 18? Me'l vaig treure amb 18 i amb 8 intents. Amb 18 i amb 8 intents. Quantes pràctiques? Moltíssimes. Moltíssimes, 80. eh? O algun- 80. Més, sí, és una bestiesa. I l'examen el vas fer allà, a Cardedeu? Granollers. Ah, perquè Clar. va ser molt fàcil conduir per Cardedeu, no Sí, no és difícil, però jo sóc molt mala conductora. Molt. Encara ara? Ara, Considera és veritat que, és que jo crec que tothom és mal conductor. Fins i tot el millor conductor mentre es treu el carnet és dolent, perquè és que no condueixes tant. I és més quan comences a fer trajectes més en sèrio que comences com a curtir-te. I jo he notat que el mil que m'ha començat a fer més o menys una conductora passable és menjar-me moltes hores de carretera, però I abans a d'això... Barcelona. A Barcelona jo condueixo molt poc, he conduït molt poc, perquè és no que vaig amb Barcelona cotxe allà allà. s'aprèn a conduir. Sí, no és heavy allà. Sí, però viatges molt llargs, en plan, anar a Poble de Segur un dia i tornar, a mi això, clar, m'ha curtit. Perdona'm que us digui, però el que més et curteix és ser un xaval de 16 anys amb una moto sense Google Maps. Ja. Te'n vas allà a, jo què sé, tenia partit al camp del Ripollet, com collons arribo? Doncs pues jo què sé, Intuïció. surt mitja hora abans, nano, vas parant cada no sé quan, et mires al mòbil i dius, vale, ara he de fer 3 a l'esquerra i 2 a la dreta. Perquè pares. I vas fent. Això ho he pensat sempre, com la penya que va amb moto. Clar, Per mirar El el mòbil. semàfor ho mires. tu has de saber, Sí. o has de tenir el mòbil tot el rato. Però heu d'anar anar- molt amb compte, No es no, pot conduir amb una mà noies? la moto? No, home, no, perquè ets bo. Sí que es pot, però... No, una direm, cosa direm és que no. poder a nivell no, capacitat, a capacitat. i l'altra és si és no, legal o no. poder Jo de amb nivell... bicicleta, Que pues, en un moment, mira... Sí, però no és legal. Per tant, direm que no es fa. I sabeu que tampoc és legal, i jo us ho dic, perquè vaig haver de fer el curs de recuperació de carnet i vaig aprendre moltes coses. I una de les sí? coses que vaig aprendre és que, evidentment, no pots mirar el mòbil mentre condueixes. Són 6 punts. Són 6 puntacos. Són un munt de punts. Vol dir que et pillen 2 vegades i et retiren el carnet, literal. I, a més, si et pillen que estàs en un semàfor... Sí, el semàfor tampoc es... tampoc. El semàfor no es pot. vermell, Si no t'agrada la però cançó, estàs què? mirant el mòbil, et poden posar la multa. Sí. Per molt que tu et defensis, te la posaràs. I si la cançó no Pot ser, t'agrada, jo crec que no, t'aguantes. L'has Pot de ser que canviar el la pantalleta, policia- si tens. Pot ser que el policia, òbviament, no sigui subnormal, però si el policia té ganes de putejar-te, Sí. te la posa, tio. I a més és que és així, o sigui... De fet, l'altre dia el meu germà ho va fer, o sigui, rotllo, estàvem això, volíem canviar la cançó, em sembla, i se li va apagar la pantalla o alguna cosa així, no sé què, i vam pillar el mòbil i em va dir, vale, el va pillar ell i em va dir, vale, però si està la secret aquí, pagues tu la multa. Clar. I jo vaig dir, no, porta, perquè a part estava editant un TikTok, això, per això no podia agafar-lo jo al mòbil. I, perdó, un altre tip que us dono. No, dale. La típica de surts de festa, et tajes molt, vas amb el cotxe i dius, em sou una mica abans de marxar, que tires enrere una mica el seient. Potser això és molt de poble, no ho sé. No, sí. Com? Sí, lo de... Alguna vegada heu sortit de festa, Subar al cotxe, molt, i dormir dius, al cotxe. abans d'agafar el cotxe vaig molt No. borratxo, faig una mica una siesta d'una estona i em baixarà l'alcohol tal. Conec a molta gent que ho ha fet, però jo al no veure no m'ha Jo passat. abans he deixat el cotxe, però crec que només ho he fet un cop. Bueno, deixar el cotxe. però és una pràctica molt usual de fer una mica de Sí, siesta. sí, abans de sí, pillar-lo. conec a molta gent Vale, que sí. doncs si ho feu, ho heu de fer sempre als seients del darrere. No es pot dormir al dalt. No és que no es pugui dormir, és que si la policia ve, hauria de passar tot això, que també són circumstàncies que jo crec que Sí. costa que passi, però si vingués un policia, et piqués, et baixés, et fes bufar, i encara que no tinguessis el cotxe engegat, tu estiguessis al seient del copilot dormint i et sortissis positiu, t'endús la multa. Sí, Perquè estàs en predisposició de conduir. És de bojos, és una llei que no té cap sentit, però existeix. Però amb el cotxe veritat. A veure, Cotxe pagat. m'havies cagat si has d'estar borratxo, perquè vull dir, Sí, jo per clar. exemple, jo per exemple, molts cops que he anat molt d'hora a la uni, perquè, sobretot abans, que havia anat molt d'hora a la uni per trobar lloc, jo què sé, em queda una hora per la classe... Clar, no. Estava pensant, dic, què collons, estava fent una il·legalitat? Només en cas de molta borratxera. Ja. M'ha vingut al cap una anècdota, que va ser, crec que no la vam explicar, a la Cerdanya, quan vam anar, de fet que vam gravar l'especial Cerdanya, o sigui, això va ser fa Ah, a mi casa, vale, sí. 3 mesos o així. I, bueno, vam tornar de Badiu
o la Nordic, no, sempre les confonc. Ambos, crec que vam anar ambos o alguna Vam cosa anar així. les dos, No ho sé. bueno, d'allò. I tornem, tal, i ens vam quedar, doncs, els 4 després de la festa, tal, que volíem més festa. Vale? Perquè era superdora, eren les 3, la disco no volia marxar i ja està. I vam dir, bueno, doncs ens tanquem al cotxe a cantar sense tu, Que sempre va bé. Sempre va bé. que sempre va bé, no, va ser una locura, jo no ho havia fet mai i recomano el pan a tothom. Llavors ens tanquem al cotxe, ens vam estar potser, no sé, 1 hora i mitja, vale? Allà, 4 tios amb llanternes cantant a Gaspar. Total, i jo no sabia aquesta norma. Clar, planazo de 5 del matí, saps? Bueno, i estem així cantant, música a tope, clar, hi ha veïns. I de cop veiem com la poli passa per darrere, com per un d'allò. Jo no ho sabia, això. Llavors m'hagués cagat encara més. I li diem a un col·lega, està com al lloc del conductor, diem, tio, apaga el cotxe, no sé què, que no ens vegin, que hi havia com les típiques llumetes de dins del cotxe. I de cop fa així, apaga el cotxe, i clar, a l'apagar-se, Clar, es veu més. s'encenen les llums grans. I clar, de l'intent que ens volíem amagar, saps, tots així, de cop clica per apagar el cotxe i de cop fa... Uup, Home, i és que s'encenen les llums. és com que estic amagant alguna cosa, Apago el cotxe que estic amagant alguna cosa, no, Passa tio? això, I de cop veiem a la poli que ja havia tirat i de cop fa, para, i comença a tirar enrere. I tots, tio, Héctor, no sé què fas? I en tots així amagats, i de cop tira enrere, pup, gira, i se'ns posen, però literalment aquí Quina al costat. ansietat. I tots així, borratxíssims, que només havíem anat al cotxe per cantar. I baixa la ventanilla. Què feu? 5 del matí, 4 tios. No sé qui era el del copilot i diu, no, bueno, és que estan fent molt soroll a casa i hem baixat al cotxe. Sí, i es van pensar, s'estan fotent un porrazo aquests, Els tios que... devien pensar, vaya saunes estan drogadictes, que tal. I ens van deixar, no ens van dir res. Ja És que ves? depèn molt del poli, com tot, evidentment. Hi ha polis subnormals i polis que no. Clar, clar. De fet, el poli, és que a més, potser el seu poble, espero que no sigui un prejudici, que sé que ho és, el tio va dir, bueno, però que a mi no em mentiu, a mi m'ho podeu dir, heu tornat de festa i estava aquí. I tots, no. Saps? I que sí, però el tio com, tranquils, que m'ho podeu dir, Però jo trobo que el millor és dir-los la veritat i ja està. Sí, hem tornat a festa i no volíem molestar els veïns i hem vingut aquí al cotxe. Ja està, tio. Donar-li el poder al mateix que et diu, sí, multa. No, perquè no és li dic, multa. prefereixo No és quedar com un multa. mentider asquerós. Tornar de festa no és multa. Però no és 6 multa. punts del carnet per estar allà, sí. No, però si vas borratxo sí, però si no et fan... Si jo crec que pensen, que majo, no li faig la d'esto, saps? Jo el que he arribat a fer és treure 3 cotxes de col·legues del pàrquing. Perquè fan control, on aparquem, fan control sempre, i recordo de penya que diu, hòstia, És que- vaig bé per conduir però dono positiu segur. Tu deus anar buscat, eh? Sí, Que sí, deus sí. anar Sí, buscat. El vento de festa... sí, però he arribat a treure 3 cotxes, he arribat a treure. Jo estic molt al teu equip, estic molt a favor de la taxa 00. No he donat mai res més de 0-0. All right. Jo mai he bufat. Però perquè condueixes Difícil, poc... eh? He conduït molts cops tornant de festa, el típic d'anar a fer una copa i tornar a les 3. Ja, però no tant Que sí com que jo. fa gràcia, no?, que et facin Sí, bufar quan quan dones vas 0-0. bé, vas allà dient, va, para'm. I no hi ha manera, tio. Ara, que et miraré els ulls fixament i donaré 0-0. Sí. Un dia abans d'arribar se'ns treu el cap a la finestra i comença a cridar alguna cosa. És que això... Aquest el parem. És que això no sé si us he explicat algun cop, però la història de jo de tornant d'un sopar amb uns col·legues que vivíem aquí a Bellaterra i aquí a Bellaterra hi ha molts robos i tal i fan també molts controls a l'entrada. Yeah. I recordo que jo anava, clar, superbé, i els altres 4, però passadíssims, però allò d'uns nivells que dius, oh! I tots vivíem aquí i van dir, tal, ¿qué venís a hacer aquí? Bueno, que vivimos aquí. Vale, el DNI, li ensenyem, i jo dic, tinc el carnet de conduir al darrere, el maletero. I em va seguir el poli per veure si portava un 6è tio al maletero. Nada, todo bien. I això, i pregunten, heu comès algun delicte? I Que un sempre és una pregunta que incomoda molt, fins i tot encara que no hagis comès cap delicte. Clar, Dius, diu- Per què m'ho preguntes? Clar, què Quina faig? por, Carda diu. d'esto? No... Ets afín a aquesta pregunta? Sí, sí, sí. ens va dir, bueno, què, heu comès algun delicte abans de que ho comprovi? Algú l'hauré fet. Però, i un col·lega va dir, Però encara... com d'antecedents, saps? Clar, exacte. Però què passa, si tens antecedents, llavors? Les coses són molt diferents. Sí. La vida és molt diferent. si No, però tens llavors el antecedents. tio et parlaria com un, vale, Però el que fa Clar, la... però- què estàs fent ara? Però no ho has vist Però la no ho peli? saben al principi. Clar. Clar, la cosa és que si tu et paren, només per veure't no sabràs si tens antecedents, et pregunta, tens antecedents? Però això de què Però això ens ho serveix? pregunten. Depèn de lo que hagis fet, o sigui, depèn Clar. de lo que et De pillin lo que després. tu hagis- Juliana, vale. tu tens antecedents? Jo no, però podria, o sigui, tenir, donar més de 0,60 és antecedents. Clar, sí. Hòstia. És sí, judici sí. ràpid, però el que a mi no va ser això. Però sí, Let's go. s'ha d'anar molt de compte. Ja et dic, bàsicament el que fan és et miren el DNI a veure si tens algun antecedent i la matrícula del cotxe a veure si té alguna multa per pagar o alguna cosa així.
I hi ha molt racisme, en el dedo de qui paren i qui no paren. Sí. Jo és que semblo així una miqueta, quan estic més moreno... Ets morenot, ets Ojo. morenot. No, però vaig flipar perquè era l'única... Bueno, era, per començar, hi havia 3 noies i 25 pavos a la classe de recuperació de carnet i tothom era racialitzat. Menys Sí. jo. Sí. I creus que això era perquè la gent és racista? Clar, penso, és molt racista per part meva pensar que és perquè per algun motiu delinqueixen més. A mi el que em surt pensar, i sobretot perquè jo miro el meu entorn, que està ple de persones blanques que estan constantment agafant el cotxe borratxes, passant-se al límit de velocitat, etc, i penso, és bastant probable, perquè a més passa en molts altres aspectes de la vida, que la poli vagi més darrere seu i que si veuen un pavo negre li diguin baixa la ventanilla i fes-me bufar, i en canvi si veuen una noia rossa amb els ulls blaus, fantàstica, no sé què tal, moníssima, no sé quantos, no la parin. És que això, però igual que quan vas pel Raval passejant, que a mi no em pararà mai la policia. I si ets un pavo negre, sí, és racisme policial, existeix. Parlant de lius, avui es lia la bona nova. Avui és És avui? dijous. Per la gent que no ho sap. Però fa molts dies Que hi ha que lo de és Desokupa. avui es lia, no? No, és avui. El tio de Desokupa va fer un vídeo al pal avui a la Bona Nova que aniran allà, jo què sé, jo crec que sortirà a la tele i es liarà heavy. Espero que no mori ningú. No volia posar mal rotllete. No es Mai morirà ningú. parlem de coses sèries. Sí, és és més, veritat. jo vull tornar a la broma ja. Vale, va. Sí, ha estat culpa meva, ha estat culpa meva. Ah, no. Així. Jo, saps, en plan, estem parlant de coses sèries, de cotxes i tal. Quina és la cosa més heavy que t'ha passat mai? Anar borratxo amb la poli. No, i no em Anàvem diguis... a la broma, ara. i no, Anàvem a la broma, no, tio. però rotllo, allò que diguis, uah, surrealista. I que no em diguis lo del cotxe a Puigcerdà, tio. No, jo no hi era, aquell cotxe, és un plan horrible. Ah, vale. No la vull Ah, explicar. és veritat, si tu estaves amb mi. Sí. Ah, veritat. És una tonteria, Ah. però no la vull dir, tio. No la vols Per dir? què no? Perquè anar borratxo... Bueno, L'estàs a punt de dir, va. Pensa que la pots tallar si ho la dic, i t'arrepenteixes. si m'arrepenteixo la tallem, no? Sí. Un dia- La gent es quedarà amb les ganes. Un dia vaig sortir a la nit de Sabadell Vale? i que es va caminant. I clar, jo quan un lloc vaig caminant, no sé què, dic, bueno, puc pillar tremendo cebollón, malo seria. I per lo que sigui aquell dia anava borratxo. I llavors, tornant pel carrer, amb el Mario i un parell d'amics, Sí, vale, ja sé quin dia és. hi havia un matalàs... Sí. Ah, no! O eren Sí, unes era cadires. era matalàs, Pep. Van ser... Fes cas al que no anava tan borratxo, sisplau. És que potser l'hauràs explicat tu, depèn de com. Hòstia, però procedeix i si hi ha alguna cosa, corregeixo. Hi havia un matalàs al Vale. mig del carrer, Sí. Sabadell, Sí. que això no és un poble petit. I jo no vaig tenir cap millor idea que tirar-m'hi. Ué! Quin fàstic. Sí. No sé si li va pelar, Va veure... Però és que a més ho va cridar com a 10 metres de distància. Va dir, un matalàs! Salta i es tira. I jo, Pep, tio! I llavors vaig fer 2 passes endavant, vaig trobar una pila feta de cadires, allò que és un trono, saps, quasi, Sí. quan hi ha tantes. Li vaig fer una patada. I a tot això tenia un cotxe de policia a mig metro meu, a l'esquerra. Literal, mig. Jo vaig mirar el Pep, perquè jo el veia des de feia rato, el cotxe de poli, l'únic que anaven amb les llums apagades, i jo pensant, bueno, el Pep l'haurà vist. I a mig metre fa, pum, patadona a les cadires. I La jo, per què patada fas? era una patada sense mala fe, era No, patada ja, despecho, era, vinga, va, Pum! patadita. I el poli em mira i em diu, què fots? Què fas? És que li va faltar un gilipolles. Clar, Però va, va dir, què fas? Ets gilipolles, tio. I tu, no, No, me'n vaig a casa, ja. Sí, Tu, sí. no està mal, vull, no... Està Tu bé. no saps que és una anècdota de borratxo, saps? Bueno, perdona'm, us veig a tots cada dia. Ja. I les cares de l'endemà? I no has begut mai, eh? En sèrio? Tercer de l'ESO, res, fem poc. Pregunta per la tele, per la Juliana. sigui- La que no Juliana sigui de la sèrio. tele de la ràdio, Que ja no per sigui tornar al tema interessant que no són de cotxes, morts i festes. Sí. No pots sortir bevent? No veus ni una birra ni res? O sí? Què vols Es dir? permet? Bevent... Fent ràdio, fent tele... Està fet la birra, el programa amb Però una si birra. mira'ls... Xin-xin, bro. Eh, O la ràdio, per exemple, o si... a veure, on sigui. podria, és a dir, bueno, no ho sé. És norma Podria interna? demanar-ho, però s'entén que no pots. Però igual Sí. que crec que vosaltres no podeu estar amb una cantimplora a la feina emborratxant-vos. Ojalà. Ja, clar, no. és que realment... Clar, No, clar, vull sí, dir, sí, sí. Clar, és que jo ho veig com que jo ho faig del meu hobby, diguéssim. Però no, clar. No, però sí que alguna vegada he anat una mica a piripillola, perquè és una hora complicada, depèn de com. Depèn de quin dinar tinguis, si s'allarga, tal, no sé què, vas una mica despistada. Algun cop en 5 anys. I es nota, perquè a més sempre et pilla que ja es bajona, perquè és el temps dura el temps suficient com perquè ja al final estiguis amb aquell... Saps aquell cansament de quan t'has tajat al migdia, que és un Sí. cansament molt És el concret, pitjor. tio? El de no haver fet Buah, cesta. Una barbacoa a les 8 del vespre. Buah! Que dius, què faig? Segueixo bevent, me'n vaig a dormir. Però que ja estàs com... Uah! Bé, però és això. El truc és no parar.
Clar, però Sí, bueno, clar. Bueno. A no ser que tinguis coses a fer. Preguntes. Sí, passem literalment al primer punt de tots. Ui, de veritat. Molt sèrio, no m'ha agradat aquesta primera mitja hora. Va, dale. Ja està feta. Ara farem més show. Ja està feta. Val, porto una secció en la que tu ets experta. Val. No es vol donar explicacions. Buah, I la secció, no teniu ni puta idea vosaltres. Ni no? puta També, idea. també és per nosaltres? No, t'has callats un rato. I es diu Kiki o Buba. M'encanta. Què és això, Kiki? El Mario. A veure, em mires? Bueno, m'estic posant Kiki. nerviós perquè no sé què és Kiki o Buba, tio. Buba claríssim. I tu... Ell buba claríssim. Sí, claríssim. I jo? Va, estic Buba. ratllant. Buba. Sí. Vale, ja està. No em dius més noms? Eh? No em dius més noms? Digue-li No, més va, noms. fes un més noms. L'Àlex Tous. Àlex Tous és buba però quiqueja fort. És que també per mi existeix aquest entremig, aquest gris. Jo, a mi Hi ha què m'has bubes dit? que quiquegen i hi ha quiquis que bubegen. M'explico, no? M'entens? M'ho compres? A veure, jo no soc expert en la matèria. Però és- m'ho compres és o un joc no? de lògica. No. D'aquests. Només ho podem fer els nens que ens avorriem molt a classe, els superdotats, el Pep i jo. Dios, m'ho prendré com un atac, però és que més soc Kiki, tio. El Jerry Kerryberry. Bubíssim. Bubíssim tirant a bubíssim. Bubíssim podria ser un insult, eh? Sí, no, però no de buba, ja m'entens. Però El Tomàs Molina. Buba. el Longley Show. Buba. És que no Joder, entenc és que jo vull intentar pillar preguntant, com si fos un joc de lògica, No és un segurament joc de lògica. no ho pillaré. La Berta Roca. La Berta Roca, buba que quiqueja. Els teus pares. El meu pare, buba, i la meva mare, buba. Però és més, a mi m'és més fàcil amb nois. Per què? Pista. No ho sé. Tu, me'n vull enterar, tio. Bueno, no té lògica. Sí que en té, perdona, és una connexió sinestèsica. Un moment, què vol dir això? Ho És explico, un voleu joc. que ho expliqui? Vale, va. Sisplau. sí. Perquè és que aquest no ho explicaria segur, només parlat d'allò. Això és un trend que s'ha creat fa poc a TikTok, bueno, TikTok, al món en general. És una cosa científica estudiada, que és l'efecte Kiki-Buba. Val? La cosa és que hi ha aquestes dues imatges i tu m'has de dir quina creus que és Kiki i quina creus que és Buba. Kiki, Buba. Sí, sí. Vale, un 99% de la població ho diu així, però en el fons no hi ha massa explicació, és senzillament una relació entre un so i un dibuix, una Sí, cosa sí. gràfica, no? Llavors, de la mateixa manera que es pot fer amb aquests dibuixets, també ho pots associar a persones. Ah, jo soc Kiki. Si és Tu algú veus, més... oi? Tu t'ho notes, Sí, oi? sí, sí. Si és algú més punxegut o algú més rodó. Sí, sí. I Si és això, algú més que té un temperamento o és algú més tranquil, en el fons. per mi també hi ha algú físic, O sigui, no necessàriament, però sí que hi ha algú físic. En plan, si tens més galtetes, si tens una mandíbula, per exemple, el meu nòvio té la cara superquadrada, no? I això és com super kiki, perquè és com una cara feta amb regles. I en canvi, si tens la cara més feta amb compassos, com per exemple, jo també la tinc bastant arrodonida, doncs llavors, boveges més. Un Però després gordo- hi ha la personalitat, també. un gordo serà Pot ser buba. Kiki. No, pot ser Kiki. L'Ibai és buba. L'Ibai És bastant kiki. L'Ibai és buba, però No. no és l'únic gordo que existeix al món. Notícies fresques porto avui aquí. Bueno. Jo hi ha persones... No vull dir noms perquè seria molt gros, però hi ha persones... Digues algun gordo. És que no et vull dir el gordo que penso, però penso un gordo que a més està molt gordo i que és la persona més puto kiki que jo he conegut mai. Ara estic pensant molt. El Jan. El Jan què? El Jan de TikTok? No, la porta, anava a Ah, dir. el Jan Laporta. El Jan Laporta és un gordo kiki, 100%. Oh, no és veritat. 100% tens raó, ets Els bo. puteros són quiqui? No, No dic que els quiquis siguin puteros. Però podria ser la que els pregunta puteros... no és si tots els quiquis són És puteros. que el Perquè Mario- si tots els comença puteros són quiqui. És que el Mario és punxegut literalment, sí. Mira, mira, mira. No, jo crec que no. No. Bueno, a mi no m'agrada associar la cosa de ser més així cap enfora amb ser Un putero. proxeneta. Però també és de la manera de vestir, no? O sigui, clar, és una barreja de tot, és una barreja de tot i d'actitud. Algú super quiqui és, per exemple, el Gerard Piqué. És literalment jo sempre el poso d'exemple. És un quiquiot. De quiquiest, en plan super quiqui, super quiqui. Quiqui full. Quiqui. I per mi, per exemple, el Jerry és un gran exemple de buba, En plan, és super buba integralment. Long super buba, super buba. Són persones que són molt bubes. Per mi el Tomàs Molina també molt buba. Bastant buba, tio. M'ha molat molt, no? Sí, ara estareu obsessionats amb això durant una setmana, però es gasta la setmana, us El aviso. buba és una mica el de com estàs? Ah, no ho sé. Bueno, té alguna d'això també, té alguna d'això. Bueno, Però és menys una que- barreja de tot, és que és una barreja de tants factors. I el quiqui és més de com estàs? Deixa'm en pau. No? No, és... Bé!
O malament! No? Gilipolles! Clar, com... Sí. Superbé! M'ha molat la secció, tio. És que és Però era la guai, teva això. minisecció o preguntes? No ho sé, jo porto bastanta cosa. Ah, vale, jo també. Vale. Esteu a favor o en contra de lligar tirant likes a les històries d'Insta? En contra. Bueno, és que a mi, jo ja tenia nòvio quan es va començar a instaurar aquesta moda. Vantatgisme, llavors. I em costa molt de... O sigui, ni m'hi fixo i em costa d'entendre que es pugui lligar tirant un like a un Instastory. Em sembla que queda molt més guai si contestes, Sí. Sí. no? Però requereix més valor contestar. Però Bueno, per això, és que- per això. Però llavors Però és com que vols els lligar millors, només tirant like? és que els millors lligotejos són els que una Els de les valents. persones té valor. Clar. Si no hi ha res millor que et vingui algú i et digui a la cara el que vol. Això és la cosa més sexy que es pot fer. Conèixer una Però és que a persona vegades i dir... pot espantar. Clar. Hi ha aquest risc. Hi ha aquest, és que ho tenim bastant parlat, sincerament, això, Això Pot depèn espantar. molt també de la matèria prima. I aquí Clar, la matèria home, prima si vas és allà i dius, bona. Me gustes. No, em refereixo a si ets òbviament. guapo o no ets guapo. Nosaltres aquí tots Ah. som guapos. Llavors, tots anem amb aquest marge. Bueno, tots som guapos. Alguns més i alguns menys, però... Podem estar... Que li han tirat la canya avui, Que com a molt la persona pensarà, bueno, s'ha passat de sobrat, però jo crec que és sexy, o sigui, que et suma atractiu, en plan, acostar-te a algú i dir-li, crec que hauríem de fer una copa un dia, tu i jo. Sí. Sí. A tu et ve una tia, imagina't, coneixes una noia a la feina, esteu allà a la cafetera o on polles estigueu Clar, fent però ja l'he coses. conegut a la feina. No, però la Si és coneixes... algú que no conec. Estàs fent-te un cafè, et ve una noia, Que no conec de res. no la coneixes de res, és el primer cop que la veus, però és una noia del montón tirant a guapetona, vull dir que no és lletja. Se t'acosta. Hola, perdona, com et dius? Si jo a les 112 m'ha vingut una loca... És mentida. És mentida. Mentida com Una una tia se t'acosta i et catedral. diu, hola, com et dius? I llavors et mira fixament als ulls i et diu, Pep, crec que un dia hauríem d'anar a fer una copa. Te la fotes al lavabo. No. I tant. Probablement La li vida hauré és dit, què? Saps què vull dir? El primer que... Això ho fa molt, El de què? Ja ho he sentit, però... Perquè a mi si em ve algú parlar i no estic en el mood de parlar, em quedo com molt fora de lloc. Bueno, això Clar, és molt però- tu, tio. Però té raó. Si et ve algú... L'únic que no passa, això. Jo faig aquestes coses. Però pues a mi no em Però passa. si tu tens nòvio de fa Però molts abans de anys... tenir, no tants anys, i abans de tenir nòvio, jo feia aquestes coses, i amb el meu nòvio vaig fer aquestes coses. Estava el tio fent-se un cafè i tu anaves a dir, vinga, No, va, cap al a lavabo. veure, evidentment hi ha contextos i contextos, i tampoc cal ser un psicòpata, està clar, però hi ha moments on realment convidat... Mira, jo, no sé si sabeu aquesta anècdota meva, és molt bona. Jo m'agradava molt un noi que em servia birres al bar, no hi havia més, si no el coneixia de res més, i no sabia ni com es deia, ni ell sabia com em deia. Jo sabia que era el noi que em portava les birres, mascareta, per tant no tan sols li havia vist bé la cara, però jo em vaig com obsessionar una mica amb ell, em la trobava guapíssim. I vaig anar uns quants cops en aquell bar i llavors un dia una persona que sí que teníem més o menys en comú em va dir com, bueno, més o menys li fas gracieta, però allò de dir, li sembles moni. Però ja I- està, i Li ara sem- llavors però, hi vas anar. però això jo podia És suposar-ho game també, changer. perquè... Això és... És game Exacte. changer. No, perquè no El està... No, és xivatazo que és qui? No, però no... Home, que et Per vingui exemple, a algú. les Li mola. històries- Oh, ja vas anar, Les històries tio. d'Insta, per què serveixen? És per Perquè potser confirmar això. tires el like, llavors et tornen un like, una story, i llavors ja amb això, Confirmació. ja pots anar un dia i dir, què tal, no sé què, m'agradaria fer un dia una copa. Ojo aquí t'està convencent una mica. No m'està A mi convencent també de res. m'està convencent. No, perquè sóc molt més radical que tot això, jo amb el tema del lligoteig. Jo el que vaig fer en aquest cas, que a més és que no és que em digui... O sigui, jo no sabia si jo li agradava, sabia que et pensava que era guapetona, però sin más. Ja tenies això. Tothom ho Ja sap, que tenies si, et això. ve, si algú et ve i et diu mira, que li fas gracieta, és... No. Sí. Tu Jo imagina't vaig algú anar a dir, preguntar i li "Mira, vaig fa una dir, creus miqueta que de el gràcia. cambrer em troba guapa, tal, no sé què, i em va dir sí. Però tu Tenies què creus? Que feedback positiu. el cambrer li devia dir sí, però poquito, una gràcia, saps? No, devia dir, sí, clar. Bueno, no sé, jo al cap no. de 3 dies estava a un altre bar i vaig enviar-li per Globo una nota al seu bar dient, hola, avui no vindré a l'Espai Mallorca, avui no vindré a l'Espai Mallorca, però seré aquí, una UBI al meu telèfon. Directe. De Globo. Directe. de Bueno, milions. jo me l'apunto, em Directe quedo i l'estratègia Globo, per si cas. Jo soc molt Tu, d'aquestes tu, merdes. tu ho has de tenir tot, bro. Perquè aquestes merdes són les millors. És el millor, i a més és que és superatractiu perquè també la gent està molt acostumada a lligar a lo normal. Així, et responc un Instastory i quedem un dia per fer una birra. Mira, tinc depressió només de pensar-hi. Fes alguna original, fes-me alguna divertit, sorprèn-me. I com que la gent no ho fa, ho faig jo, perquè a mi si no em sorprèn ningú, has de tu començar a sumar. Sí. Aquí volem sumadors, mai volem restadors, Jo veig el Pep d'aquí 2 setmanes agafant a una estranya pel carrer. Vols anar a PortAventura amb mi? Exacte, anava a dir, exacte, jo crec que la liaria un punyau. Amb un banyador. Vols No, anar no, a però no rotllo de presó, sinó de que et posaries molt nerviós, saps què vull dir?
Clar. Sí, liar-la em A mi- refereixo a que mi em posaries pot- nerviós. A mi em dona una ansietat, això. Saps què és això? Jo veuria... Una discoteca, una pobra noia. Perdó, tens un cigarro. Dona Bueno, és que, ansietat, ja. clar que et dona També és la ansietat típica. si ho has de fer així. Perdona, tens un cigarro? Mirant quin al terra. infern. Clar, Tu, clar. jo sóc molt de miradites. Molt a favor. Tu treballes molt a miradita. Jo treballo bastant bé les miradetes, És molt tio. comú M'estic posant vermell i tot. amb el Mario. No, és que ja sabeu, veus, he dit que era Kiki, perquè que ja és sabeu Kiki. que és el típic que et mira 3-4 vegades a la discoteca i llavors ja et ve i et diu alguna cosa i sense vergonya i vacilant-te una mica. És així com s'han de fer les coses. Aquí, No, massa no, quiqui. sincerament, Massa sí, jo quiqui. vacilo molt, eh? O sigui, el meu plan era la vacilada. Sí. Rotllo, però Jo la vacilada, sempre però la vacilada d'aquestes que entra, saps, de... No t'has de passar mai, perquè si No, passes... no de això és xulo. difícil. No de xulo, però vacilada d'aquestes de... que entren, saps? Joder, que bizca aquests. No, tio. Això no és vacilada. Això és directament en tota la cara, tio. Joder. Ben animat. Eh, Però aquesta part de... Sempre hi ha com la típica de... A part de vacilar, hi ha també els piques. Que també estan bé, rotllo de... Sí. Ah, no, ja sé... Millor no sé. Sabadell que Terrassa. Això, perdona, sí, o no? Sí, sí, és que ens farien vergonya escoltar-les, però... Ets a espanyol? l'Espansa- Vaya merda. La típica. I què passa a vegades? Que també, això m'ha passat a mi, i també a gent que ha intentat lligar amb mi. Ella. Tu, una cosa... Ella. No, no. Però és que a vegades recorre molt al pic i a vegades cansa, saps? Sí. Que ja el pare està tot el rato amb els piques i dius, bueno, i quan et pregunto com I que estàs? tenim una edat, que estem als 20 i Bueno, pico mira, ja, mira, Clar, però és que la Molt cosa és fort. que jo no he hagut de lligar amb una tia des de fot... Molt. Bueno, va, restrega'ns-ho més, cabrón. No, però rotllo... Vinga, no, escoltaré un àvio, no sé què. No, però què fot? 5 anys. Que no he de lligar amb ningú. Va, restrega'ns-ho més, cabron, va. És que és així, tio. O sigui... Ara en sabries. Lo de la... En sabries. Home, I ho la vaig- pregunta ho- va per tu. Jo ho porto molt a dintre. Com Sí, una, com una ambició. con eso se nace, no se hace. Tio, en sabria, ho vaig tornar a aconseguir, i tant. Sí. Jo necessito tant les meves amigues solteres al voltant perquè elles facin tot el que jo faria, perquè jo no tinc ganes de lligar amb ningú, però totes aquestes coses i els recursos aquests de digue-li això, fes això, a mi això m'encanta, em sembla la cosa més divertida del món. Però T'agrada anar a la festa a donar assistències, a tu? Pot ser o no? Què A vol mi dir a mi això? m'agrada molt fer de Xavi Hernández, eh? Fer d'escudero. Assistència, rotllo, de que la teva amiga et lligui gràcies a que li has fet alguna cosa. Hombre. Assistències, Hombre. assistències, sí, sí. Ell conoces a Ted? Sí, Soc una gran assistenta, doncs Sí, jo. no? Vale. Vale. Oc. Següent, no? Ah, tinc Molt bé, alguna nois. pregunta. Si no, ja Una passem pregunta al següent. mentre. Vale, bueno, Després faig jo és una que les tinc al mòbil del Mario, per tant que ho faci el Mario. Jo anava a preguntar, i ara canviant de tema totalment, tornant al d'abans, és que se m'ha acudit abans i no li he preguntat. Us vesteixen a la tele? Sí. Sí, és a dir, A veure... vas allà i tens el teu modelito de 8 Sí, triat. però vull dir, jo he vist bastants TikToks de vesteix-te amb mi per anar a TV3. Llavors, què és fals? Ah, és veritat. Sempre fas el... És fals o què, llavors? Menteixes els teus seguidors. No, però és Però que que voleu que vagi despullada fins a TV3? No, vale, si és vesteix-te... Ja, però jo me'ls prenia rotllo Tu com vols que... que jo agafi el taxi cap a TV3 amb no, boles que i no. ens arribi i allà em posi la roba que em donen. I no, No. vestir-me per anar fins a TV3. Però jo pensava, rotllo, que amb aquella roba era amb la que sortiries a la tele, saps? Em curres un modelito pel taxi. Clar. Bueno, no, perquè jo passo després... Vull dir, surto, em poso la roba per l'hora que dura el programa. Ja, o clar. per al tall que hem de gravar de no sé què, però jo la resta del dia, després normalment doncs, ja me'n vaig a dinar a la ràdio, ja estic allà a la tarda... Joder, quina decepció, tio. Jo pensava que era com, uah, s'està vestint i això ho portarà a la Però tele. depèn del que facis a la tele, clar, la Ja. tele també és molt ampli. Jo ara que Si ets fet- Voldemort. No, però per exemple, jo quan... No aniràs allà vestit de Voldemort pel carrer. No, però quan feia només seccions i coses així sí que vas amb la teva roba. Ah, vale. Però, per exemple, és probable que si portes una samarreta que fa moure, que és la cosa aquella de les ratlles, que fa un efecte visual que queda fatal per Sí, la tele, sí. et diguin et canvies guapa. I t'ensenyen, hi ha una vestiteca TV3 increïble, a saco de roba, Vestiteca. i et donin algú. Jo una vegada, per exemple, em vaig tacar els pantalons amb la regla, vale? Pues em van donar uns pantalons. Ah, molt I bé. si no t'agrada? És el que, Tot això- el que et proposen? Clar, però és que tot això es pensa molt. O sigui, Sí. tu tens un munt de fittings i parles un munt amb els de vestuari i et diuen, et fan I propostes. tu participes? Sí, el que passa que, clar, també en el meu cas és estrany perquè sempre portem la mateixa roba al programa. Ah, A vale. la camisa... Sí, però per la exemple, corbata una melero, aquesta. Sí. cada dia es canvia la roba i llavors li fan propostes, li van fent propostes i ella s'ho prova i tens sessions d'estar amb la noia de vestuari. I llavors tu arribes al teu camerino, et canvies, et poses la roba i després al revés, arribes, et despulles i després ells et renten la roba, tal, te la deixen plegadeta allà... Ah, molt bé. Hòstia. L'outfit aquest de la camisa i la corbata. Sí. Sí, a mi tampoc, eh? Però perquè... Jo aniria més a tope. Si és amb camisa i corbata, aniria ja més a... Uah! Allò és molt rotllo d'oficina, no?
Però crec que era la gràcia, i buscaven com una cosa una mica com de dibuix animat. Saps? Com l'efecte aquest de dir... com que no... Saps les... És que no sé quin exemple posar-te, però el Novita sempre va vestit igual. Sí, Pues una mica la cosa aquesta. També perquè és veritat que dona molta feina pensar un look diferent a cada programa. I llavors, si havia de ser només un look, pues també els hi feia com gràcia que fos una cosa així com super d'oficinista. Extravagant, inclús. Sí. Què és el que més t'agrada de la teva feina? De quina de totes? En tinc moltes. Quines feines tens? Treballo a la ràdio, guanyo diners d'internet i guanyo diners de la tele. O sigui, 3. Sí, però després també l'internet és molt ampli. Pot ser una campanya feta des de casa meva, pot ser un viatge no sé on, o pot ser una xerrada, o... Quin t'agrada més? A mi internet. No, sí, internet. A quin guanyes més diners? A internet. Oh, Sí, no m'ho esperava. Hòstia, no, jo no m'ho esperava. 100%. Tota la pasta TV3 pels funcionaris que corren poc. 100%. En sèrio, cobres més d'internet que de la tele? Sí, es cobren molts diners a internet, nois, és molt boig. Ah, de promo, O sigui, no? no vol dir que cobri Tio, poc. és que estem badant, si no. No vol dir que... TikTok, perquè dic, aquí algú... Clar. No vull comparar, perquè no hi ha per comparar, però vull dir que ens està No, fent alguna cosa, tio. no vol dir que es cobri malament a la tele o a la ràdio, tot i que moltes vegades es cobra malament a la tele i a la ràdio. Això és veritat també. Vull dir, la majoria de gent és mileurista. Sí. Sí, a no ser que estiguis Però de és el funcionari que o va dir siguis el un Patrick. gran nom presentador. No? És que avui he fet feina, Què has dit? és tot el queixat a la Solana. Clar, a la tele, no? És com que hi ha també molts... Nosaltres només veiem la pantalla, que es diu, no? Hi ha molt corrente darrere. Molt. Mileurista. Bueno, i que bueno, perquè clar, és el també seu depèn molt perquè a TV3 no només hi ha molt corrente darrere, sinó que hi ha el treballador funcionari que cobra X diners i que depèn de la feina que faci també cobra més o menys dels anys que porti, etc del càrrec que tingui, i després hi ha la gent externa contractada per una productora que, per exemple, pot fer un curro de guionista i llavors, per exemple, pot ser perfectament mileurista, evidentment. Sí, sense cap problema. Corren igual els dos, Sí, no? i després hi ha una qüestió molt de noms. O sigui, jo puc fer exactament la mateixa feina que algú altre i cobrar la meitat. Però és un tema de catxers, això. Però això, exacte, però així va la, Correcte. així va la puta vida. En un festival també Allò- cobrarà més oques grasses que no pas... No diguis el segon nom i... Però entén-me, saps? Sí. Que hi ha un micro. Vaya smart move. No, sí, però Pues és així que funciona la vida. això passa a tot arreu. Passa a tot arreu. Esto es como todo, ¿no? Esto es como todo. Com tot, tio. Però sí, internet dona molta pasta, la veritat. Vale, jo tenia algunes preguntes. Vale. Ahí. Que et vull fer, per exemple, que vull que ens recomanis 3 sèries. Vale. Ja està la pregunta. Ja està. Ah, val, però pensades per vosaltres. No, no. Que us agradin a vosaltres. No, que ens recomanis 3 sèries. Però és molt de noi aquest podcast, no? De nois. Què va? Ens segueixen més noies que nois. Com suda guarres totes. Està 50-50. Xapera, és mentida. Vale, doncs jo recomano les meves sèries preferides. Mira, Porca Misèria m'agrada molt, per dir-ne una catalana, que si no em sap greu, que és una sèrie que va fer Joel Joan el 2007, que és boníssima. Després m'encanta Sex and the City. Sex in the City. O and the City. And the City. Gossip Girl, t'ha tirat mai o què? M'agrada molt Gossip Girl, però m'està agradant més Girls, que l'estic veient ara. Girls. I Gossip? Gossip Girl també m'agrada molt. Ja ves. Molt bé. I ara 3 llibres. 3 llibres és la cosa més difícil que em podries dir mai a la vida. No, la teoria de cuerdes és molt més difícil. És bastant per xunga. exemple. Sí, la teoria de cordes és bastant difícil. Et diré... Et diré un llibre que ha fet ara la Marina Porres, que és una biografia sobre Mercè Rodoreda. Ho sento per ser una puta plasta i no estic fent cap xiste, però aquest és el meu món. No, però l'he vist A mi m'ha fet gràcia que no fes gràcia i que aquest li fes gràcia. L'he vist al teu puto TikTok, em sembla, que deies rotllo que la recomanaves a tothom encara que no li agradés Mercè Rodoreda. Perquè és veritat. I a més, per exemple, vosaltres, que sou persones creatives, que jo us admiro molt, i el motiu pel qual he vingut és aquest... El Pep no és creatiu. Ja. No, però sou gent que teniu un objectiu i sou molt correntes perquè al final esteu fent això sense tampoc rebre cap retribució encara econòmica ni cap... Vull dir que és per... Podem dir el que hem fet a YouTube? Sí. És molta pasta, cuidado, Ojo, Ojo amb YouTube, Ojo. Portem una setmana cobrant, YouTube. Ojo, Papa i boli, chavales. 3 euros. És una merda YouTube, a sobre amb la música sí. t'ho capa tot. No posa música. Això està molt bé. Llei de copyright. Sí. Bueno, doncs això, o sigui que si sou gent creativa jo crec que aquest llibre és increïble perquè parla molt del procés creatiu i sobretot de tenir molt aguante, saps? En plan de lluitar les coses fins al final i tenir molts clars els teus objectius. Visca. Això per una banda. Després, més llibres, nois, jo què sé, és que llegeixo molt, llavors no sé quins llibres recomanar-vos. Pues si Perquè ens recomanes... llegeixes Molt, clar, soc molt lectora. Si ens molt recomanes un, a mi em val. No, digue'n dos, ni que sigui. Clar, el segon.
Mira, doncs us recomanaré un llibre, Josep Pla en general, jo crec que és una persona que se l'ha de llegir, però especialment ara m'estic llegint un llibre que es diu Les Amèriques, que és molt guai, és un cronista molt interessant. I ja està, perquè és que Tindercat. m'esteu agobiant amb la vostra mirada. Pues, Que no. perdona, el llibre de Tindercat jo crec que ho han fet molt bé. Sí, vam anar a Vam anar a la presentació? Que us haig de donar la samarreta i tot. Sí, estaria el bé. llibre. Sí. I era molt fàcil fer-ho molt malament. No per ells, sinó perquè quan et proposen de fer un llibre i a part segurament no hi havia gaire presso, tal, no sé què, i més sent una cosa com Tindercat, et pot sortir un llibre tant en plan els reviews, com super de youtuber, El llibre saps? En plan, El llibre 5 troll. consells per lligar. És que et pot sortir això. Sí. I de cop poder-ho transformar en una cosa que té més valor, que és en plan, doncs donem veu a gent que escriu en català i que ho fa bé, a més, i per fer relats, tio, doncs té gràcia. És que, ojo, perquè a la Elon gent els Musk... molava, a més, els escriptors van estar parlant i se'ls veia que s'hi van dedicar full, que no semblava rotllo... És que, ojo, perquè Elon Musk vol fer un rotllo de Tindercat. Vol fer un l'espai. No, un parell de programes d'aquests de lligar per Twitter, ara que ha comprat Twitter. Ha sortit la notícia avui. S'ha copiat del Jerry. El Jerry farà el tuit dient, m'han copiat. Ja l'ha fet. Ja l'ha fet? Bueno, Jerry, l'Elon Musk no sap qui és. Sorpresa, no t'ha copiat. O sigui, Això és com, sabeu que hi ha 2 nois que van denunciar Pillarem el l'Ed clip, Sheeran per plagi? 2 nois catalans. Ah, sí? És en plan, perdona. Ho vaig veure, Igual sí. et penses que Ed Sheeran estàs a casa teva escoltant-te. Flipa't de merda. Hombre, va, també hem de poder-ho portar tot una mica... Que no som tan originals cap de nosaltres. Senzillament tenim totes les mateixes A mi a la que em idees. copin una pregunta, denunciar el canto. Jimmy Fallon ens va copiar una secció fa 2 setmanes. Jimmy Fallon. Ah, sí? Bueno, aquest no és el primer Jimmy cop. Fallon, fill de puta! El Jimmy Fallon s'està passant moltíssim amb vosaltres. No és Sí, el sí. primer cop. Jimmy Fallon, cabron! Vine. I de cop es posa a plorar i a suplicar-li. T'imagines? Pregunta. Sí. Queda podcast. Sí, bueno. Sí, Millor sí. perquè jo ja vaig tard. Sí, ara acabem. No sé. Què us molesta més en un tren? La gent que parla per telèfon, la gent que menja o la gent que mira TikTok sense auriculars? Jo, la gent del TikTok. Me'ls pots repetir? No. Perdó. Menjar, mirar TikTok o anar sense auriculars? Però, No, menjar, no. És que no estava... La gent que parla per telèfon, Sí. la gent que menja Vale, sí. o la gent que mira TikTok Jo sense afegeixo auriculars. una última opció, que és, això només es pot passar en els trens on hi ha carregadors, que són la majoria ara mateix, la gent que s'asseu al costat d'un endoll i no el fa servir, al Ja. tren. És com, entens la meva urgència per carregar i tu estàs ocupant-me el puto puesto sense haver de carregar quan tens 10 més llocs al costat? Em posa en una situació molt tensa. Però perquè estarà a la cantonada. Em És fa el la polla. millor, Has de tenir... És el millor. Però has i de tenir t'apolles. solidaritat per les persones que van sense bateria pel món. Avui en dia el pitjor que et pot passar és quedar-te sense bateria. És pràcticament com matar aquella persona per només tenir un lloc millor. Què Qui dius? carrega el tren al transport públic? Jo. Jo Carrega ho he a fet casa. també algun cop. I ara van amb USB, bro. Quan tornes, per exemple, un dia d'un dia molt liat, no sé què, tal, i no et queda bateria perquè has estat tot el dia por ahí, és molt de comarques, això. Pues pilles i carregues el mòbil un rato. No hi ha res més infernal que quedar-se sense bateria al tren i estar així mirant les parades. És molt dur, això, És és molt veritat. heavy. I tot perquè una persona... Jo, si està tot el tren patat, dic, si on vulguis, rei. Però el típic moment el tren buit, una senyora asseguda al puto lloc de l'endoll, em puc emprenyar. És que el seient de la cantonada és el millor, Juliana. Sí. Sou uns egoistes. Jo porto un carregador portàtil sempre a la motxilla. Ja ves. I què dius quan no tens bateria al mòbil? Què vols dir? Què dius? Si tu ara tu mires el mòbil i tens un 0, què dius? Un zero? Instantàniament li dius al teu amic. Al moment. No tinc bateria. Tu o el mòbil? Hòstia, Mario, quina pregunta més rara. Però també perquè no, ella però també pots dir... no Sí, sí, tinc jo entenc quina Però vol bateria. dir, és però... correcte, també dius no tinc gasolina. Clar, toma! El Mario el que volia dir amb aquesta pregunta, molt bé, Mario, bueno, però és que potser el passa mòbil és una extensió de nosaltres, ara mateix. Exacte. Forma part de nosaltres, I som l'interior. cyborgs. I dius que no tens bateria. Clar. Sí. Molt bé, Mario. Dios. És mentida perquè ho dius amb 1000 coses. Sí. Saps que no havia caigut amb el cotxe? Que també ho dius. No tinc roba. O no, jo què sé. No, això és no, això és despullat. no, per exemple, no em queda llet. A tu en sí... Correcte. A tu en sí... sí... No és que els teus pits s'hagin buidat de Clar, llet. clar, vull dir... Oh, sí. O Bueno. sí, O sí. pot usar-se en els dos Oh, casos. sí, no són excloents. Bueno, crec que segueixo. Una pregunta que vaig plantejar-me amb meva àvia l'altre dia, és que ens plantegem moltes coses mentre conduïm. Si us donguessin un xec en blanc, quina quantitat hi posaríeu? Jo ho tinc apuntat al mòbil. No Vale. és conya, tinc un nivell. Sí. Pues va. Quin és?
No, però després. Perquè dius, tio, què vols anar aquí? Jo va haver una època que era ludòpata, això és veritat. Amb el meu amic Roger ens vam fer com molt addictes a... Sobretot, és que és molt potent la imaginació, de cop i volta pots tenir 12 milions d'euros. Clar, saps? és això. I llavors, en el meu cap jo ja tenia tots aquells diners. I quan em tocaven 12 milions d'euros, m'atabalava moltíssim, perquè pensava, què faig amb tanta pasta? Perquè ja et posen en una situació on has de donar diners. Clar. Perquè si no ets un fill de la gran puta. Si tens 12 milions d'euros, no et costa res donar un milionet al teu germà i que es compri una xoza, m'explico. Llavors et posen en una situació pensava molt que deies tensa. a gent. Ah, no, jo parlo de gent del teu entorn. Llavors jo pensava, ja et posen un compromís molt heavy perquè ja has de donar. En canvi, si guanyes la loteria i et toquen, posa 1,5 milions. Et compres la una teva? casa ben guapa, un cotxe i l'altre t'ho guardes. Ja, però és que I sense tens cap tot mà. el que necessites, perquè jo personalment tampoc necessito més, i no tens el compromís d'haver de donar pasta a la gent que t'estimes. Dius, no, és que no hi ha més guapo. Jo ho vaig pensar, comptant, Tu perdó, estàs Pep, totalment en contra. Home, jo és que prefereixo donar-li 1 milió al meu germà i quedar-me amb 9. Una ronda de Ara. xupitos ni que sigui pots pagar, si no milions. No, no, sí, clar, això sí. Jo convido moltíssim, Però es Sí. refereix a comprar-li una puta casa al teu Clar, germà. això tio. passa molt, quan et Sí, guanyes la sí, loteria i guanyes 12 milions d'euros. Clar. Jo, per exemple, només amb els meus pares i els meus germans, 5 els perdo, comptant que dono 1 milió, ni que sigui a cada un perquè es compri alguna Els teus pares compartit, 1 milió compartit. Clar, però vull dir que... I llavors ja penses, vale, quins amics? Perquè Ja. jo penso, vale, a la Maria i a la Rita, que són les meves millors amigues, però llavors què faig? A aquella amiga que també en No. realitat forma part del... És molt complicat La posar Maria, el límit. la Maria i la Rita que es vinguin amb tu l'estiu a un cap de setmana, no sé on. Ja, però és que si et ve... És molt difícil, no? Ja. I admetreu que és veritat. Per això els rics tenen tants problemes també, emocionals, perquè és molt difícil saber qui està amb tu per pasta, qui no. Si ets lo suficientment ric per cobrir les teves necessitats, que vol dir tenir una xoza increïble i un cotxe que flipes, i tenir diners per anar tranquil, a mi no em molesta treballar, segueixo treballant la resta de la meva vida. Per tant, per tu, 1,5 milions, no? Sí. Jo dic 10 milions o així i no ho diria ningú. Ja, però és que és mentida, perquè jo també Sí. pensava, no li dic a ningú. Atente, Però és que un si moment, tinc 10 un moment, milions em un compro moment, una un casa moment. que és una cosa a la Cerdanya i una nació, i tothom Exacte. ho sabrà, la gent dirà, amb el sou de la ràdio has comprat això, guapa. 10 milions, 10 milions a i veure, te- a veure, a veure. No, 10 milions i te'ls ventiles en 2 Ara dies. ha de Vinga, venir el Pikachu aquí a posar una miqueta de seny. vinga, Pikachu, dale. Us diuen capullos i capulles. El xec està en blanc. Sí. Tu pots posar una xifra per poder donar a tothom, també. Sí, però qui és tothom? Aquest Pues, era el meu tema. tota la família. I els meus fills, dels meus fills, que visquin. Mínimament. Llavors em vaig fer una llista de quan era això fa molts anys. 32 milions. I aquí vaig posar, ara ja sí que sí. 32 I allà milions. vaig més o menys pensar, vaig dir, mira, amb 32 milions és jo, Fino, tota la meva família, però tothom que m'envolta. Fino també, del qual no té cap preocupació, i els meus fills també. I si són suïts els fills. Tu, però jo pillo alguna d'aquí o no? Clar, bro, i els col·legues també. Tu- Clar, és un xec en Clar, blanco. però s'acaben els col·legues. A mi això em passa també amb les festes això, d'aniversari. això ho tindria claríssim. Jo no he fet mai festa de cumple per això. És que agòbia molt, perquè Sí. convides els 2 millors amics de l'ànima o ja has de convidar tothom, i tothom no acaba mai. Perquè si ja convides aquell col·lega d'aquell col·lega, ja també has de convidar l'altre. Ja. I això passaria també, 32 milions vas curt. Ja, Vas clar, curt, sí, vas a curt, posar-se ja. una... Són 100 quilos, eh? Són 100 quilos. Buah, és que ens estem anant a 100 milions, Però és que són 100 quilos. Amb 100 quilos sí que et Arribes quedes, a molt- et quedes tranqui. Eh. Et quedes tranqui. I amb, Ja. amb 100 milions els hi dius que Però t'han comptes tocat... que dones 1 milió a cada, Sí, però col·lega. amb 100 quilos tu dius que tens 15 i ja està. I tothom es creu que et compres una casa a la Cerdanya i tal amb 15 milions. Però tu en tens 100. I per què en vols tants? No, Si bueno, no els pots fer servir perquè has de fer veure que no pues, els tens. pues els dones a una ONG, el que sigui, tio, però et donen un puto xec en blanc. I jo dic, vinga, Els 100 dones quilos. a una ONG. Jo crearia- Tu- Això, i s'ha quedat tan palla. El que tu vulguis, però dic el que tu vulguis. Jo no és el que faria. T'he dit, si tu has dit, per què vull tants diners? Pues els dones si no els vols. Però jo què sé, xec en blanc. Jo el que faria? Moltes coses. Jo faria- Gascòpolis. Gascòpolis. A mi m'angoixa massa, nois, aquesta Ja. situació. L'any passat vaig fer una festa d'aniversari, em vaig dir, tothom. Va haver-hi 250 convidats. Me cago en tot. Per tant, ja faig curt amb els 100 milions. Pues no els dones un milió. Clar, però A veure, a mi hem si em dones posat- 50.000 també, saps què et vull dir? Hem posat de base com 1 milió per persona. Sí. Que això, en el fons, Bueno. És la heavy. No? És la heavy. No, que amb, Però perquè, potser amb pues, 200.000, perdona, amb un milió- 100.000 li soluciones la vida. Però a molta amb un gent. milió li dones al teu germà Amb que es 100 compri una casa. Al teu amic Amb de 100.000 l'institut... euros avui en dia, A veure, pràcticament no pots ni demanar una hipoteca. No, bueno, però d'una depèn- casa guapa. Però depèn de qui li salves la vida. Sí, clar, evidentment. Saps? És a dir, que... Sí, però jo penso, ja que faig el favor i que estic forrada, doncs ja que dono un milió i que es comprin una casa guapa, tio. Perquè el que millor és el que- compartir. Que hi ha 1 milió una casa o un pis a Barna i ja comença a ser algo...
Això és un dels meus somnis i hauríem d'anar ràpid perquè queden moltes coses per fer. Sí, però queda un Acaba parell, ja. un parell queden. Queden tantes? Queden només la teva secció i la meva, ja està. I medir-li el cap, que va, però si estem parlant aquí... Està bé que parlis de... A mi em molaria molt, si tingués una altra vida de milionari, saps el típic, aquestes fantasies que fem, suposo que tots, una casa amb tots els meus col·legues. I tots pasta, del pel que no es preocupi de res, com a mínim de joves. I ja si eso luego ja fas una No, família. et descontroles. No és bo, series addicte a la cocaïna com a mínim. No. Vale, En el millor dels casos. En el millor dels casos. no. Però addicte a la cocaïna, no en plan, jaja, sóc addicte a la cocaïna. No. Sinó En mal. plan, tinc el nas desfigurat. Apa. Ahí. Ara Bueno, jo no ho és que vull. és veritat, nois. És que els accessos són molt perillosos. Va I molt no bé dic que ho tinguem accés, jo dic viure controlat. tots junts i... Escolta, Rotllo, casa youtubers. Un moment, és que ve d'aquí, ve dels youtubers, que els veieu i dic, uah, tio, s'ho deuen passar molt bé. I es No vol deuen dir que barallar no. moltíssim i deu ser... Sí. Si fixa't que no duren més de 2 anys tots vivint junts. Estic en contra de tot el que diem i de totes les coses superdivertides Perfecte, que proposeu. no, perfecte. Soc un monstre. Així de debat. Siguiente. Guisante. Red flags. Porto secció i... I tenim 10 minuts. 10 minuts i tu sapirà i 15, quart. sí. Uf, doncs anem ràpid. Vale. Top red flags més perilloses. Si veieu alguna d'aquestes, foteu al camp ràpid. Vale? Número 1. Una de les pitjors. En plan, presència d'animals perillosos a l'aigua. Siguin meduses, taurons... Vale. Número 2. Si hi ha onades de més de 3 metres. Ets molt subnormal. Hola, tio. Què passa? Trec aquest tonto, va, sigue. Acaba. I top 3. Si encara es parla amb l'ex, fot el puto camp d'allà. Perquè allò es veu venir de lluny que no acabarà bé. Hòstia, Pep, jo pensava que li fotries a la Juliana unes preguntes de això és red flag o no és red flag? I ja està, tio. És el xiste, eh? Era el xiste. Tu el Molt volies bé. colar. Està bé. Molt bé. Un aplauso i deixem... Sí, vinga, exacte. Ja està, només. Tu, li medim primer el cap i acabem amb els meus d'esto. Millor. Sí. Vale. Dale, pues venga. No, és que em fa vergonya perquè No! tinc una puta Juliana, et ametlla medirem de el cap. Déu. Pues millor. Super ràpid. El cabolo més gran que passa per xapa la ràdio. Òptic. És de Òptic. Jafalo 61. Mare de Déu, com el superi puc morir-me en directe. No, doctor. No. La noia que té el cap més gran és 56. Aquí jo crec que sí, eh? Aquí jo crec 57, que jo dic 57, noia, sí. És que 57, tinc cabolo heavy. Bueno... Tinc molt cabell també, eh? Sí, també és veritat. Centímetre de comptar que és cabell, eh? Sí, sí, No, les noies que han vingut no eren calves, tampoc. No, però segurament tenien molt menys cabell que jo. Pot ser. jo. A veure... Ui. Ostres, estic super I de nerviosa. fet- Quan dius? 57, jo dic. Jo dic 57 i mig. No fem mitjos. Vale, dic 58. De fet, si hi ha mitjos, normalment tirem a la baixa, jo crec. Sí. No, en Menys amb el Pep. Tirem a... Menys el Pep. A mi sumeu-me 3 centímetres més només per fer xau. Vale, va. A veure... Ui, cridarem molt, això segur, eh? Digue'm si ho faig bé. Només a baix. Pilla tot el que Aquí. Aquí. Ui. Ara. No, una polla. No. Ho heu vist, perdó. Tinc el cap més gran de tots, digue'm la veritat. Directament. 70... No. Imbècil! Tens el cap més gran de tots de ties? Amb 58 centímetres. No és broma que tens el cap més gran que el Pep. Que no, que jo no em puc comprar cap barret estàndard, diguéssim, de botiga normal. Com aquesta gent que té un 52 de peu i s'ha de fer a mida les coses dels peus, jo igual amb els barrets. Però, Juliana, aquí volem destacar. No, però estàs a mitja taula, que Clar, això però vull realment dir... és per guanyar Sí, però... la cap cul. Soc la noia, perdoneu, dintre del meu propi món de competició, ets el topo. perquè això és veritat que hauria d'haver-hi dues Clar, competicions com no, els però esports. per això ho diem, No. però per això ho diem sempre. Quan us interessa sí que voleu que hi hagi paritat, No, ell diu que no perquè és l'últim. Ell diu que no perquè és l'últim, el Jo cabron. trobo bé que sigui tot la mateixa competició. Perquè és l'últim. Perquè és molt humiliant per tu, que jo tinc Sí, el cap més exacte. gran. Però per mi també ho és, no passa res. No, però és que estàs a la meitat i vam acordar que guanyava qui quedava a la meitat. Perquè és cap estàndard. Perquè és el cap estàndard. Però bueno, això... No, però entre nois i noies és que- Pensa que jo estic segon, eh? Això ni de conya és un Jo cap estic estàndard. segon al rànquing. Teniu el cap igual. Jo estic segon al rànquing, eh? Teniu el mateix color de cabell, també. Vale, va. Bueno, secció i pa casa, no? Sí. No, última cosa que portem d'així com a secció, després ja passem a la pregunta, que és aquestes. Fotos... Leo Messi. Perfecte, bueno, ja he adivinat el primer, no passa res.
Fotos de famosos de quan eren petits. El primer de tots és aquest. Messi. Bueno, els hem d'adivinar. Exacte, els heu d'adivinar. Amb ordre. A partir d'ara. Perdoneu. No passa res, està perfecte. És que he treballat 5 ha anys a la sortit. ràdio i aquest tipus de secció s'estila molt. Vale. Següent. Vaig jo? Ja sé qui és. Dale, Mario. Rosalía. No, la dic. Són molt famosos Ho puc tots, dir jo? Sí, Espera, quasi. vull veure un trai del Pep. Dua Lipa. Selena Gómez. Selena Gómez. Joder. Bravo. Ah, bueno, Té estareu la veient les mateixa fotos puta cara. aquí. Que Siguiente. fàcil, Ah, que tio. fàcil. Que fàcil. Kevin Durant. Rihanna. Ah, vale, ja què sé. Estic mirant com si fos gilipolles. Tots de sobte amb l'Anna, que no sap Vinga, mirar. siguiente, espera, vull que baixi la Juliana primera aquí. Ets mala persona, primer de tot, primera cosa que t'he de dir, perquè efectivament aquest no és el meu món, m'has tret del meu món, però per mi és Fernando Alonso perquè no conec més nois d'aquests. Effective Wonder, no? Com? Fernando Alonso, Home, evidentment. té el cabolo... Són tots, sí, evidentment he dit que són molt famosos Ui, aquest tots. coll que té. Va! T'ho juro que aquest tio s'assembla al Gorgo. Què dius, tio? És, ho dic? Bueno, No, jo no. que no ho sabeu. No, és l'Auronplay! És l'Auronplay! Ostres, sí que és l'Auronplay. És l'Auronplay. L'acabo de veure, eh? Va, aquesta. És molt fàcil. Hòstia, ni Hòstia, puta ni idea. puta. No ho sabeu? Jo l'he vist Però claríssim. no és ni petit aquí, gairebé. Ja, bueno, però... Ja Jo no sé sé qui qui és. És la Jennifer Aniston. És la Jennifer Aniston. Per mi és com una foto de Friends, això. Hola, pues sí. Ah, és que jo no m'he Friends. Vamos. Oh? Ui, aquest. És un tio random de petit. No, estaria Seria guapíssim. molt bo. Estaria guapíssim que fos el Pep de petit. El meu cosí. Tom Hanks. Yeah! Yeah! Veia adivinada, tio. Tom Jo em Hanks. podria creuar el Tom Hanks I ja està. al pel carrer i no el reconeixeria. Ja estem... S'assembla a aquest. Sí, Però s'assembla més que... gran. Qui és? És el de Forrest Gump. Ah, ja sé qui és. Perdoneu-me, nois. Sí, sí, sí. Perdoneu. Bueno, ja ha acabat, Mario. Perfecte. Eren molt famosos. Quin és el teu número preferit? El 7. Color preferit? El rosa pastel. Pel·li preferida? A Mujercitas, l'edició del 2021 i Conyo. no la del 94. Amb l'Emma Watson i aquesta... Sí. Per què et dius Juliana Canet? Perquè el meu... Bueno, primer perquè em dic Canet de cognom, és el meu cognom, tot i que molaria molt dir-me Pedemonte, que és el meu segon cognom, Juliana Hòstia. Pedemonte. però no m'ho van fer per aquest ordre, i Juliana perquè és la patrona de Mataró. Has anat mai a Canet Rock? Sí, cada any, pràcticament. Et Bueno. fa com molta gràcia, no?, aquest món de sobte. Vale. Tu has passat bé? Espera, que Bueno, falta la espera. pregunta. Falten dos El coses Canet Rock jo m'ho he superràpides. passat, no és broma, però vamos, no puc explicar-te lo bé que jo m'ho he passat al Canet Rock, és de bojos. Com? Que m'ho he El passat Canet sempre Rock. molt bé el No, Canet jo Rock. deia aquí. No, és veritat, no era broma. Aquí no, aquí m'ho he passat Vale. malament i tinc ganes de marxar. Vale, perfecte. I el... Bueno, ara sí que tindràs ganes de marxar. L'últim convidat... Sí! Flashy Ice Cream, els capulletes, un petó des d'aquí, et van deixar una pregunta. Ells no sabien que eres tu, però era casar, matar o fer un pico. Hòstia, podem Digues fer una follar, mica en no, sèrio? no, Diguem follar, però què som? No vaig pel TikTok, que si no... Què va? No, digue-ho bé, digue-ho bé. No, un besito, un besito. Un besito. Un besito a la galta. No, ho la dic, boca, la ho dic boca. perquè si no em tumben al TikTok. Ben vist, molt I bé. li hauré de fer el pito i tal. Bueno, ara ja ho he dit, ja està. Molt bé. Entradita. Què és casar, matar i follar, bàsicament? Sí? O fer un besito. Vale, però és que la gràcia no és aquesta. És que van dir, amb vosaltres tres. Em penso suïcidar en directe. A veure, està en diferit, podem fer cort. Sí, vull fer el corte. No, de veritat no puc saltar-m'ho. No us conec prou. Ja, és que té raó. Puc dir qui em follaria, però no puc dir a qui mataria i qui em casaria. És massa difícil, encara. Jo és que... A veure. Jo arribo a estar... Mataria el Pep perquè és molt pesat. Vale, I perquè m'ha estat Ja estic vacilant content, tota ja l'estona. vale. I perquè m'ha sentat molt malament el moment de ridícul de dir que m'ho havia passat molt bé el Canet Rock quan en realitat em preguntava Toma! si m'havia passat bé aquí. Llavors, em caso amb tu, que no me'n recordo com et diu. Marc, Marc, perdona. que l'he anat a buscar. I em faig un petó amb ell. Jo, amb que no em matessin, és que la pregunta és a veure qui mata. No, em sento ofès. Em sento ofès. Jo et mataria a tu, també. I l'últim, Pep. I... Què passa? Aquí al darrere. Bueno. I jo he Claro. de fer una pregunta també. Sí, has de fer una pregunta, és veritat. Hòstia, mira, és que com es nota, eh? La meva pregunta és, què prefereixes? Follar-te, diguéssim, a la carcassa de la teva parella, ligue, la persona que t'agradi, posa-li el que sigui amb qui follis ara mateix, però que en realitat per dintre és la teva mare? Hòstia. Oh. O follar-te a la carcassa de la teva mare, però que en realitat per dins és la persona
amb qui acostumes a follar. Pregunta top, eh? És bastant bona la Pregunta top i molt cabrona, eh? Ojalà no poder respondre. I jo he de dir que, si us interessa la meva resposta i us pot inspirar, jo em follo la carcassa del meu progenitor o progenitora i que per dintre sigui el meu nòvio. Sí. 100%. És la resposta correcta. Con la luz apagada esto no se ve. Aquí tens... Que bé, quina il·lusió! Una tasseta! Ja ho sabia jo, això. Ja ho sabies, això, eh? Perquè No, ho- obre-la, a veure, obre-la, a veure. T'imagines, potser no és una de sobte? tassa. És un truny. No puc obrir-ho, ja no sé si- Per dalt, per dalt. A vegades com- Aquí, aquí, aquí. Ara, ara, Ja m'ho ara. ha dit el meu amic Marc Andreu, que regalava tassa. Ah, amic. Anava aquí ja... El rai. Gràcies. No les Molt venem, bonis, foteu-vos. Sí? Això us ha costat pasta, perquè el detall de per dintre de color... Ah, bueno, No bueno. valia més, no? A dintre color. No, Ah, no, és veritat. no valia més. Ostres, doncs mola Però ja molt. quedava bé, rotllo, que ens Ja quedava escoltem bé, molt sí. i tal. Sí. Són la segona edició. Home, ell sí que mono perquè té de fons de pantalla... Jo també ho tinc. Sou molt cookies. Sí. El Pep no, el Pep és l'únic que no. Meva sort que l'he matat. Sí. És una bona decisió. Tinc a tota la família amb el fons de pantalla de Xapa la ràdio. Ah, teus pares també? Tothom. Da, ja Però ves. perquè El volen Pep també. té un predeterminat. Sí, té un predeterminat. De nou dic, Eh, sort que l'he matat. Jo vaig de cara al final de la vida. Té pinta que hauríem d'anar plegant perquè hi ha gent aquí que ha d'anar a treballar a la uni i jo no, però... Jo això no sé. Molt bé. Doncs vinga, adeu xavals, us volia anar, merci per venir. Alright.